Després de valorar una vintena de localitzacions, aquest terreny, entre els municipis de Santa Maria i Consell, ha estat el triat per instal·lar-hi el parc fotovoltaic de Serveis Ferroviaris de Mallorca. Són 32.000 metres quadrats on es posaran 8.000 plaques. Se van haver de tenir en compte alguns requeriments ambientals, com seria una pantalla de protecció vegetal que s'establirà a tot el perímetre de la parcel·la, i també diguem que la instal·lació de plaques no se fa en ciment, sinó que se fa amb un sistema d'ancoratge directament a la terra, que el que permet és que la instal·lació sigui fàcilment reversible si el dia de demà se vol desmuntar. La infraestructura costarà prop de 4 milions d'euros i està finançada en un 60% per fons europeus. Aportarà el 33% del consum energètic dels trens. Amb aquesta infraestructura calculam estalviar a l'entorn d'1.200.000 euros anuals de la factura que pagam actualment d'energia. I reduirem les emissions de CO2 3.300 tones l'any. Ja està oberta la licitació per fer aquest parc fotovoltaic. La instal·lació durarà uns 4 mesos. Confien a poder tenir-la enllestida a finals d'enguany.